Indi Àgora amplifica totes les veus i idees que treballin per la independència de Catalunya. Bé, bona tarda a tothom, benvinguts. Un dia més ens trobem aquí per gaudir d'una xerrada que penso que serà molt interessant. Tenim aquí Víctor Cucurull, reconegut historiador i amb reconegut servei al país, a la nació catalana, que avui ens parlarà dels fonaments històrics de la sobirania per recuperar la sobirania de Catalunya. Tanmateix, avui també ha portat el seu últim llibre molt interessant, El secret de la B baixa, si no m'equivoco. A veure, la primera cosa que vull dir és que per mi és un plaer poder estar amb vosaltres, perquè si m'he dedicat 3 anys de la meva vida a escriure aquest llibre és precisament perquè la gent se'l pugui llegir, el pugui conèixer i pugui, d'alguna manera, utilitzar-lo en aquesta etapa de la nostra història, que no estem en un moment fàcil, per dir-ho així, però que ens connecta absolutament amb tot el que ha estat la més que mil·lenària història de la nació catalana. Nosaltres no hem sigut mai els mimats de la classe, sinó que més aviat hem rebut bastonades per tot arreu. Per què? Doncs perquè hem volgut defensar un model de societat diferent, un model que no convenia gaire, per no dir gens, ni mica, al poder constituït. Això s'ha esdevingut, ja us explicaré una mica l'origen d'aquesta situació, per les circumstàncies particulars d'aquesta nació, d'aquesta nacionalitat, digueu-li com vulgueu, de la catalanitat, també podríem dir-ho així. Som un grup de gent d'orígens ancestrals, o sigui, els nostres avis, besavis i rebesavis fa molts segles que viuen en aquesta terra i en un moment determinat, podríem dir en un moment clau de la nostra història, va caldre prendre alguns determinis que no eren fàcils de prendre, que ningú més en aquest planeta Terra havia pres. Ja sabeu que la dinàmica, diguéssim, clàssica de la història d'aquesta espècie humana, mica estrambòtica que som, no? Era arreglar les coses a bufetades. Això encara passa ara, O sigui, no sona com a res estrany, això, És gairebé, podríem dir, el més habitual. La gent té problemes, la gent, lògicament, hi ha conflictes i la manera així ràpida és repartir llenya, no? Pim, pam, pum, i aquí sóc jo el que mano i s'ha acabat el bròquil. Bé, doncs a Catalunya això encara no se'n deia Catalunya, però en aquest territori, que ja era el territori comtal, ja hi havia tots els comtats, els 8 comtats històrics de la nació catalana, va succeir un fet, suposo que devia ser bastant lògic tenint en compte el context, que va ser que els prínceps d'aquesta nació futura, per tant, bisbes, abats i comtes, van rebre l'encàrrec d'anar a fer guerra contra el califa de Còrdova. I això va passar a l'any 1010, és a dir, d'això ja fa més de 1000 anys. Recordem, per situar-nos, que l'any 1010 aquest poble, diguem-ne, ja era independent. O sigui, els comtes sobirans de Barcelona i els altres comtats, diguéssim, ja eren sobirans. Sobirà vol dir sobirà, O sigui, aquí mano jo, punt, s'ha acabat. Des de quin dia? Doncs des de l'any 988, que el llinatge, diguem-ne, dels carolingis, dels reis descendents de l'emperador Carlemany, varen trencar el pacte
amb els comtes catalans. I quin era aquest pacte? Aquest pacte era que si hi havia guerra, si hi havia conflicte, si hi havia problemes, diguéssim, a la frontera sud, és a dir, a la marca vol dir frontera, marca hispànica, és a dir, la frontera amb el califat de Còrdova, que ells, si hi havia problemes, vindrien a socórrer, diguéssim, els comtes catalans que formaven part d'aquella estructura política que era l'imperi, aquest sacre romà germànic imperi, no? Dalt de tot, Carlemany, després el seu fill, Lluís el Piadós, després Carles el Calb, després, etc. Però estem en aquest context, estem en el context de la monarquia carolíngia, estem en el context d'una estructura política que no és de regnes absoluts, sinó que és de tipus imperi. I un imperi és una cosa diferent políticament parlant. És a dir, no hi ha un rei absolut, sinó que el que hi ha són encarregats, comte vol dir encarregat, és una paraula llatina, que ve del llatí, vull dir, en català és comte, en llatí comitati, em sembla, doncs són els encarregats de posar ordre a cada territori. Per tant, aquests senyors, d'acord amb l'emperador, mantenien doncs, aquell estatus, aquella situació en aquest territori. Però aquest fet puntual, que va ser baixar fins a Còrdova a donar batalla als partidaris d'Hisham, no sé què, un dels que estaven en disputa de qui havia de ser el nou califa en el moment de la mort del que hi havia, doncs aquests varen tornar d'aquella batalla victoriosos, tot i que alguns s'hi van deixar la pell, però els que van tornar molt rics, molt rics. Els que hi entenen, en temes de monedes i coses així, ens expliquen que durant tota l'edat mitjana, per tant, no només en aquest segle, començament del segle XI, no, sinó durant pràcticament fins a l'era moderna, els únics que tenien or en abundància eren els califes, o sigui, l'estructura, diguem-ne, política del califat, i els catalans. Bufa, no? Dius, què diu ara aquest? No? Doncs sí. La resta anaven tots més aviat amb una mica de xavall a la butxaca i anar fent com puguis, no? Però nosaltres érem rics. Teníem l'or que ens venia precisament del comerç amb l'Àfrica, amb el nord d'Àfrica. Al tornar tan rics generen un conflicte molt fort amb la gent de la terra, amb els pagesos, bàsicament. Per què? Perquè tornen forts, tornen poderosos, volen imposar el sistema feudal i volen que tothom, diguéssim, faci el que diuen ells, que són guerrers, tenen la força, diguem-ne, el seu poder és la força, no? La força militar. I això no era precisament l'estil en el que majorment la societat catalana volia viure. Ja ens havíem trobat en aquell moment de Carlemany que diu vosaltres sereu els guerrers que defensareu la frontera del califat o front del califat i tal, i la gent aquí es van dividir, el país uns van dir que sí i els altres van dir que no, i per molt bones raons. I les bones raons eren que els comtes dels 4 comtats que són, diguem-ne, mediterranis, no els hi convenia la guerra, ni els hi convenien les fronteres, ni les volien per a res. Per què? Perquè es dedicaven als negocis. Eren mercaders, eren productors de 50.000 coses i, per tant, no els interessava que hi hagués una frontera i que la situació fos de guerra. En canvi, els altres comtes, que també eren sobirans, són els únics, aquests 2 llinatges, els comtes de Barcelona i els comtes d'Urgell, són els únics llinatges a tota la península ibèrica que són sobirans. I moltes vegades dius, clar, els catalans no teníeu rei, ni falta que ens feia. Nosaltres, la nostra autoritat màxima eren els comtes, i aquests comtes eren sobirans. Un rei que era un sobirà, un comte que era. Moltes vegades no eren sobirans, però els nostres sí, eren sobirans. Doncs aquests comtes, diguem-ne, de la part costanera, es van posar en guàrdia. Van dir, a veure, això
no ens va bé. No ens va bé que ara aquests guerrers que han tornat tan rics, tan poderosos i tan entonats, no? Maltractin els pagesos, els obliguin a tenir unes relacions que no són les que són més interessants. I va sorgir una figura, fill del comte Tallaferro, l'abat Oliva, que va dir posarem remei a aquesta situació. Va convocar l'assemblea del poble, llavors en deien l'assemblea del poble de Déu, els va convocar a una trobada que va ser històricament una cosa inèdita. Per què? Doncs perquè els pagesos van obligar a l'Església, que era un dels poders fàctics, i els militars, els comtes, diguem-ne, a fer l'assemblea en un lloc neutral. Prohibit reunir-se a cap domini senyorial, prohibit reunir-se a cap territori que sigui abacial o que sigui de l'Església. Ha de ser un lloc neutral. I per això van fer la reunió a Toluges, perquè a Toluges hi havia tots els camps. Toluges no era una ciutat important, no ho era. La ciutat important era Elna, i el bisbat, per exemple, d'Elna, no? Però hi havia aquell lloc, podríem dir-ne així, que era del comú. El comú volia dir que era de tothom. A Catalunya hi havia molta part del territori que a l'alta edat mitjana, i fins i tot a la baixa, doncs era del comú. Eren boscos del comú, eren camps del comú, i per tant els mateixos ajuntaments es deien comú, era la comuna, encara això ha durat a França, encara dura ara, diguéssim, no? Doncs bé, en aquesta reunió decideixen una cosa que canvia tota la història de Catalunya, que és que no es podrà fer guerra durant uns determinats períodes de temps. I ho assenyalen d'una manera molt concreta perquè tothom ho tingui clar, que de la posta del sol del divendres fins a la sortida del sol de dilluns, prohibit fer guerra. Llavors ara pensareu, és veritat, resulta que el mercat de no sé on és el dissabte, el mercat és diumenge, inclús aquell el fa el divendres. Diu, sí, la major part de l'activitat econòmica de caràcter d'intercanvi, de mercat, diguéssim, és aquests dies, dissabte, diumenge, algun divendres, tal. Què s'aconsegueix amb això? Són les primeres lleis de pau, diguem-ne, que són proclamades i defensades per l'autoritat. Els comtes es comprometen amb això. Penseu que Oliva és comte també, és comte de Besalú, i per tant és un dels 8 comtes que hi ha a tot el territori del vell Principat de Catalunya. Doncs, en el moment que estatueixen aquesta norma, diguem-ho així, canvien el signe de la història. I això es veurà perquè la transcendència d'aquest acte, que podria haver quedat com un acte simbòlic i ja està, que va passar en altres llocs, diguem-ne, van dir, sí, farem, tal, però no va tenir cap conseqüència, aquí sí, perquè tot això va començar a configurar la base jurídica, que ho vaig venir a explicar un dia aquí, de tota la nació catalana. Aquí farem prevaldre des del segle XI la raó per damunt de la força. És a dir, aquí jugarem a fer un sistema polític i a crear una societat amb unes garanties jurídiques. Per exemple, l'altra cosa que van aprovar en aquestes primeres assemblees va ser la presumpció d'innocència. Us imagineu? Fa 1000 anys, la presumpció d'innocència. Ara mateix estem vivint en un estat, l'estat espanyol, que és una pura tirania pels catalans. Els castellans ja ho decidiran ells, però els catalans és una tirania. Que aquí el que compta ara és la presumpció de culpabilitat. Ja és gros, això, O sigui, estem no 100 anys enrere, no, estem més de 1000 anys enrere en aquest, no anava a dir una paraulota, en aquest estat castellà, no? No ens interessa això, no ens convé això, no? Per què? Perquè nosaltres, des de fa molts anys, i amb resultats molt positius, vàrem poder estatuir, assajar, és a dir, fer complir tot unes normes que a partir d'aquest principi es van anar escrivint
i es van anar convertint en allò que tenim com a corpus jurídic civil, que és els usatges, no? És a dir, els usatges són les normes, podríem dir, de convivència, que regulen tots els aspectes importants de la vida de les persones, individuals, i que, com que es basen en aquest principi, són molt respectuoses amb els drets de la persona. I ja sabeu que el primer dret, i sobre el qual s'ha de fonamentar tot el dret i tota la llei, no, que vingui després, és el dret a la vida. I després del dret a la vida vindrà tot, vindrà el dret a la propietat, vindrà el dret a la inviolabilitat del domicili, vindran lleis tan interessants. Estic parlant de lleis que fa 700-800 anys es van fer, O sigui, això no ho té ningú més. Això, penseu que si no som capaços d'entendre-ho això i de defensar-ho, doncs és una pena, perquè és que no ho té ningú més. Estava prohibit, ja em sembla que va ser un dels usatges de l'any 1283 o una cosa així, que, per exemple, la policia, ara dic la policia per entendre'ns, llavors era qui sigui, que tenia l'autoritat de posar ordre, confisqués les eines de treball de les persones. Naturalment, tampoc es podia entrar en un domicili particular. I no només això, sinó que, a més, si algú era acusat d'algun delicte, amb l'aplicació de la presumpció d'innocència, això es va materialitzar en la confecció d'unes àrees en què la gent es podia refugiar i reclamar un judici just en cas de ser acusat d'algun crim o d'algun delicte o d'alguna malifeta, és igual. Són les sagreres. O sigui, a Barcelona hi ha un barri que es diu la Sagrera, però és que n'hi ha moltes de sagreres, perquè totes les esglésies, a poc, van anar incorporant aquesta figura, diguem-ne, jurídica, que qualsevol persona que s'acollís a una sagrera era inviolable, no se'l podia tocar. S'havia de jutjar el cas i, a partir d'aquí, aleshores, si es veia, es demostrava que era culpable, ja prou que se la carregava, perquè llavors tampoc no anaven amb gaires miraments, si d'allò igual li tallaven el coll o, en fi, qualsevol cosa. Però, com a mínim, havia de tenir un judici just. Insisteixo, malgrat que no tocaria en el temari de la conferència d'avui, en aquest aspecte, perquè jo penso que si nosaltres fóssim conscients i coneixedors d'aquest corpus jurídic que són no només els usatges, que és dret civil, sinó les constitucions de la nació catalana, que és dret públic. És a dir, aquí queda regulat amb un corpus constitucional extraordinari tots aquells aspectes més rellevants, més importants de la vida comunitària, del comú, allò que dèiem, de la societat. Per tant, la societat catalana, des de molt enrere, va ser una societat que donava garanties jurídiques a les persones i, naturalment, als col·lectius. I per això és meravellós veure com a l'any 1214, és a dir, han passat 200 anys, des del 1027, que es comença amb aquestes assemblees de pau i treva, com aquella legislació ha anat creixent fins al punt que Jaume I, en les primeres corts que ell presidirà, encara pràcticament era un xaval, era molt jove, però ja s'entén que el rei regnava, per dir-ho així, però hi havia un consell, hi havia, en fi. Doncs en aquestes primeres corts de l'any 1214 s'estatueix que han de reunir-se els representants de tots els estaments de la societat catalana de l'època. I això volia dir que realment totes les persones, podríem posar excepcions, i els esclaus, doncs sí, n'hi havia, i n'hi va haver més o menys fins al segle XV, XVI, després això va periclitar, perquè
era un sistema traçat que portava més problemes que no pas altra cosa, no? Inclús no per l'esclau, que també, sinó per l'amo, per entendre, no? Era un desgavell que no casava amb la manera de fer les coses d'aquí, no? Doncs, esclar, els esclaus sí, no tenien aquests drets, diguem-ne, no? D'acord, doncs no els tenien. Però la pagesia, això és superimportant. Això ho va estudiar molt la filla de l'Ernest Lluch, és una historiadora que es va especialitzar en aquest tema, i ens advertia, per sorpresa de la immensa majoria d'historiadors contemporanis i que intenten comprendre i saber la història de Catalunya, que els pagesos no eren esclaus, no eren servents de la gleba com a Castella. Castella eren uns servents de la gleba que no tenien cap dret de res. Aquí no. Aquí els pagesos estaven perfectament reconeguts, regulats amb els contractes emfitèutics, que són molt antics, i que feien possible que tu, pagès, poguessis exercir el teu ofici amb garanties. Per això insisteixo tant en aquest tema. És a dir, a tu se't reconeixien una sèrie de drets, com a pagès, com a mercader, com a banquer, com a... digue-li com vulguis, O sigui, tots els perfils, diguéssim, de les persones tenien aquests drets reconeguts, emparats per les constitucions. I fins a tal punt que, per exemple, ja a les Corts de 1283 ja s'estatueix que el rei no podrà dictar cap mena de llei. L'única cosa que pot fer el rei és recollir allò que la cort reunida, els tres estaments junts, i per consens, això encara és una altra cosa que dius, meravellós, complicat, No ens hi posem per lo fàcil, els catalans, Sempre ens compliquem una mica la vida. Però, caram, quines garanties, quina tranquil·litat. Tu sabies que tenies tots aquells drets reconeguts i que et serien respectats, no? Doncs ja en les del 1283 el rei ja no pot fer lleis, sinó que sancionarà, signarà en nom dels estaments, en nom de la cort, allò que la cort aprovi, no? I per què he fet aquesta mena d'entrada tan llarga sobre aquest tema de les constitucions i els drets i les llibertats de la nació catalana? Doncs per una cosa que us diré ara, i com que veig que esteu ben asseguts, no caureu de la cadira, perquè resulta, i això ens hauríem de ficar aquí dintre el cap d'una punyetera vegada, que aquestes constitucions són vigents. Són vigents. Els catalans tenim tot el corpus constitucional intacte i, per tant, la importància d'això pels estudiosos infinita. És a dir, ara mateix, per exemple, el doctor Oriol... A veure si me'n recordo com es diu. És que jo a vegades em falla la memòria, però ho trobaré perquè m'ho vaig apuntar, perquè ja... Exacte, de Fàbregas, Oriol de Fàbregas, i Buixà i no sé què més, un personatge singular, molt interessant. Doncs ell ha pogut fer l'estudi i demostrar clarament que les constitucions catalanes mai van ser ni abolides ni derogades. Que se les van passar pel forro, sí, però de manera totalment il·legal. Per tant, nosaltres ara mateix podríem sortir d'aquí dient, s'ha acabat. La nostra legalitat ja no és més l'espanyola, perquè la nostra pròpia és les constitucions catalanes vigents. I amb això entrem a la conferència d'avui. Resulta, bé, en aquest llibre jo el que he intentat de fer és posar, això que ara us he dit així d'una manera una mica desordenada, però posar d'una manera ordenada dues coses que no hauríem de perdre de vista en cap moment. Tot aquest patrimoni històric que el tenim aquí a l'abast de la mà, i l'únic problema que tenim és que no el coneixem, no ho sabem. No sabem això de les constitucions, no sabem que el compromís de Casp vam guanyar nosaltres i no ells, no sabem que, etc. O sigui, hi ha un munt de coses que no les sabem. No sabem que en Colom era català i que allò va ser una empresa mercantil totalment moderna i totalment increïble i fet per gent amb una gran, diguéssim, sensibilitat com a humanistes, com a etc. Tot això no. Per què? Perquè ens hem cregut la versió que ens han donat els nostres estimats enemics.
Colón era un esclavista, un negrero. Això és mentida. No, és mentida. No, era de Gènova, era un xaval molt catxondo, molt divertit, que se'n va allà a la reina Isabel, la catòlica, i la reina, com que el va veure tan espavilat, li va donar les joies de la corona, i el noi va dir, doncs ara me n'aniré a descobrir Amèrica. Va, molt bé. Això, un nen de 7 anys, em sembla que ja no s'ho podria o no s'ho hauria de creure, perquè és absurd, no té cap sentit, no? Bé, doncs com això, 50.000 coses més. Jo aquí, clar, no les puc explicar totes, perquè aquest llibre s'hagués fet així de gruixut, però amb 380 pàgines n'he deixat bastantes d'explicades, no? I si no, apuntades. Atenció, mirem això perquè potser el que ens han dit no és veritat. Bé, però l'argument d'aquest llibre, de fons, que per això té aquest títol tan estrany, perquè és com un manual d'història, li posa el cucurull, li posa el títol de El secret de la V baixa. Doncs per una raó profunda, i és que nosaltres, tots els aquí presents, i uns quants centenars de milers més hi arriben fins a 1.800.000, segons la Guàrdia Urbana, manifestació de l'11 de setembre de 2014, o de la V baixa, recordeu? Nosaltres hem tingut el privilegi de viure en directe un dels episodis històrics més importants de la història europea. La revolta popular més gran, més espectacular, més increïble, l'hem protagonitzat nosaltres. Per tant, i aquest és l'argument del llibre, no? Si nosaltres hem viscut en primera persona uns fets històrics, però a la vegada que els hem viscut i sabem exactament, perquè jo estava allà, a la cadena humana, jo estava allà, i tu, i l'altre, i tots, Jo estava a Granollers, l'altre estava no sé on, a mi em va tocar al final. Jo volia anar allà a l'Ebre perquè ens feia una mica de por en aquella època que allà se'ns quedés una mica molt lluny, no sabem, tal. Al final em van obligar, tu et faràs responsable de la seguretat de la cadena de la via catalana de l'any 2013 de la ciutat de Barcelona. Hosti, no, perdó. Jo com a historiador aquestes coses a mi em costen, però ho vaig fer i va anar bé. Bé, vam fer això, vam fer allò, vam fer l'altre, però resulta que llavors vas al manual, vas a la història i et diuen tot el contrari. Per exemple, que els dolents del dia 1 d'octubre de 2017 érem nosaltres, que aquells pobres policies, pobrets, amb llàgrimes aquí de cocodrilo, perquè els hi feien mala cara, us en recordeu, versió oficial, nos miraven con odio, o sigui, t'estaven fotent, t'estaven garrotejant, diguem-ne, no? I clar, què volies que els miréssim allà, dient gràcies, Doncs no, clar que els miraves amb cara de ja està bé, poca vergonyes, el que esteu fent aquí, amb gent que som gent normal, pacífica, que l'únic que estem fent és defensant un dret universal reconegut i que l'exercim amb no violència i amb dignitat. Doncs clar, com que nosaltres sabem que menteixen, jo ho explico aquí. Quan llegiu aquest llibre, veureu tot el que vam fer durant aquest procés, aquests 10 anys, o 12, o 15. I tu dius, sí, clar, té raó, perquè això va ser així, perquè jo hi era, jo ho vaig veure, i tal, i qual, i pasqual, no? I posar-ho en, podríem dir-ne, confrontat a la història històrica que ens han explicat. I llavors pots veure clarament que t'enganyen. T'han enganyat amb això, t'han enganyat amb allò, t'han enganyat amb l'altre. I per tant, quan tu acabes de llegir aquest llibre, que també és una feineta, no és fàcil, però tampoc és avorrit, ja us asseguro jo que no és gens avorrit. Tota la gent que se l'ha llegit i que m'ho han comentat em diuen el mateix. Home, vaig començar així una mica, perquè a veure què diu el cucurull, i després ja no el poden deixar, perquè clar, la cosa va pujant de to i cada vegada dius, hosti, no? I bé, doncs estem aquí. El meu paper com a historiador, podríem dir, s'acaba aquí. Jo faig aquest joc com a historiador, dic, mireu,
Comparem què va passar al segle XII, què va passar a l'XI, què va passar al XV, què va passar al XVI, com és que la literatura més esponerosa de tota Europa a finals del segle XV, al cap de 30 anys ha desaparegut, no hi ha cap llibre en català, no hi ha... O sigui, ningú llegeix, ningú... Què ha passat aquí? No, és que els catalans, pobrets, estaven... Decadència, la decadència, no? La decadència. Això és mentida. Però una mentida com una casa de pagès. Llavors aquí expliquem una mica què passava. Ja us ho podeu imaginar. Això sí que us ho puc explicar perquè no és el secret de la V baixa, això. Això seria el secret de l'Ametller, que deien abans, quan jo era petit. Els tribunals de la Santa Inquisició et podien arribar a ajusticiar per tenir un llibre prohibit, un llibre de l'índex. És molt gros, això, Clar, és que ara et sembla impossible. Però si tu, aquella casa que tu tenies, tu eres un notari, eres el que sigui, no? És igual, un violer. Aquí es veu que a Barcelona hi havia una indústria importantíssima d'instruments de corda, no? Els violins, violes, violers... Bueno, els violers era... Doncs clar, aquells violers, clar, tenien llibres. Llegien. Tota la societat catalana llegia. Els pagesos, us he dit abans, tots sabien llegir. Per què? Home, perquè feien contractes. I a veure com fas tu un contracte si no saps llegir. Seràs ben burro, no?, de signar una cosa que no saps el que estàs signant. Doncs signaven contractes. I els pagesos de la remença eren uns pagesos que eren més rics, la majoria, que els seus propis senyors. Perquè els senyors vivien de la parceria, de tal, de no sé què, no sé quantos, però els pagesos eren els que remenaven les cireres, no? I com que els contractes eren uns contractes bons, ben fets, per exemple, hi havia el contracte de la rabassa morta. Aquest era un contracte molt interessant, perquè un pagès, no sé si vosaltres en sou o n'heu estat, molts de nosaltres, o de les nostres famílies, sí que n'eren de pagesos. Tinc un avi que era pagès, no? Clar, plantar una vinya era una cosa caríssima, perquè a més no donava fruit fins al cap de 4 o 5 anys. El primer fruit, com te mantenies tu, pagès, vinater? Home, havies de tenir un bon contracte que t'assegurés que tu feies aquella inversió i que després no venia el ximple del senyor i et fotia fora, amb qualsevol excusa. No, perquè... No, cuidado, aquí hi ha un contracte. I el contracte és de rabassa morta, és a dir, fins que aquesta vinya que jo em comprometo a plantar en vos, en les terres que són del vostre domini senyorial, doncs fins que aquesta vinya no es mori, vos no em podeu treure d'aquí. Clar, una societat que es regula d'aquesta manera és una societat molt forta, molt forta. Perquè aquí ho tenim tot en contra, perquè fins i tot, mira que em fa de bo aquí, però fins i tot quan plou fot la collita en l'aire, perquè pedrega, perquè no sé què, perquè tot són pedregars, és a dir, aquí quan comences a veure totes aquelles parets, com no diuen d'això, de les feixes, no? Doncs ja t'imagino, el primer que em passa pel cap és aquells homes del Neolític traient pedres de terra i posant allò per poder cultivar una mica i fer 4... Doncs sí, aquí ens ho hem guanyat així, a pols, treballant. I per tant, per fer això, si ho fas en condicions de seguretat jurídica, tens molt de guanyat. Aquest país progressa contínuament. Després passarà aquell miracle que en diuen la revolució industrial, que tothom se'n fa creus, perquè com és possible que aquella colla de despenjats d'allà baix de la península ibèrica, que és mig Àfrica, perquè diuen que Àfrica comença als Pirineus, com és que fan una revolució industrial tan potent com la catalana? Doncs es pot explicar perfectament, té cap secret, això. És que no tenen ni carbó, ni ferro, res. El carbó que gastem aquí és una bírria de carbó, no? Doncs fem la revolució industrial més ben feta de tot el sud d'Europa. Com ho fem? Doncs perquè les pubilles a les cases de pagès ja portaven no sé quants segles treballant, teixint i fent
feines, diguéssim, que fossin rendibles. I quan comença a venir la revolució tecnològica, primer hi ha la revolució agrària, que és el segle XVII, que ja es canvien tota una sèrie de coses aquí, de rotació de cultius, de llavors, tota una sèrie de coses, que això ara no és possible entrar-hi, però que això ja genera, diguéssim, una base suficient econòmica com perquè quan comença la revolució tecnològica aquí la puguem absorbir i la puguem potenciar. La maixerina, que és aquella màquina de filar mítica que es va inventar el senyor, no me'n recordaré com se diu, i aquest sí que no el tinc apuntat, o sigui que us quedareu amb les ganes, l'haureu de buscar en el llibre, que eren uns germans, eren dos germans Farguell, mira, m'ha vingut al cap, dos germans Farguell a Berga inventen una filadora, una màquina de filar, que els hi dona 4.000 voltes a les màquines de filar dels anglesos. I se'n dia la maixerina o bergadana. Però, clar, per què passa això? Doncs perquè aquí treballem. Ja ho diu aquell M. Rajoy. Els catalans hacen coses. Ui, tant. I que en fa d'anys que en fem de coses, no? I la majoria bastant ben fetes. També de tant en tant patinem, però, clar, si no fas res no t'equivoques mai. Però, clar, quan fas coses, doncs, a vegades bé, a vegades mig malament, en fi. Però nosaltres, en general, hem anat fent les coses bastant bé. Doncs arriba un moment que aquest llibre s'acaba, perquè s'ha acabat la història, jo vaig fins al cop d'estat del Tejero, diguem-ne, no? Pel que fa a la història històrica, pel que fa al procés, ho acabo amb la pandèmia, per dir-ho així, una mica en aquell moment que se'ns trenca tota l'organització, però, clar, no ho podia deixar així. Em vaig treure el barret d'historiador i em vaig posar el barret de militant compromès, com heu dit abans, en la lluita per l'autodeterminació, per la restitució de la sobirania de la nació catalana, i faig un epíleg. I aquest epíleg dic coses, per exemple, que les nostres constitucions són vigents. Això ja ho tenim, ja ho hem demostrat. Molt bé, ho constatem. Dic també que el Consolat de Mar, que és una de les institucions històriques catalanes de més èxit de tota l'edat mitjana i encara funciona actualment, és a dir, aquesta institució l'han minimitzat, ara em sembla que només es dediquen a fer els preus de les patates i dels no sé què, i dels conills, les gallines, bueno, una cosa una miqueta d'estar per casa, però encara hi és, i és la mateixa, és el Consolat de Mar. Però és que a més tenim, com us deia abans, aquestes lleis de pau i treva, és a dir, nosaltres podem acreditar que com a societat fa 1000 anys, bueno, ho farà l'any que ve, jo aquí poso un encàrrec a la Garriga, concretament, ja que som aquí, de que la Garriga lideri, impulsi, defensi, etc., les lleis de pau i treva. Hi haurà tot un programa, ja hi ha persones que se'n cuiden d'això, i s'està treballant perquè aquesta commemoració, aquesta celebració de 1000 anys de lleis de pau en un país, que és el primer de tots que les fa, i les conserva, i les fa complir, doncs que això ens serveixi també, ara veurem la segona part, per alguna cosa. O sigui, està bé que celebrem, però està bé, la història és interessant perquè mires el passat, és com si quan condueixes mires el retrovisor perquè no passi res estrany, però tu vas endavant, enrere no hi podem anar. No podem tornar als Prats de Toluges de fa 1000 anys. Em sembla que ara ja no hi són, ja està tot edificat, allò. Però, bueno, el que ens interessa de la història, precisament, és que et serveix per mirar endavant i per mirar amb una mirada llarga, amb una projecció molt llarga, perquè, clar, pots anar molt enrere, en el cas nostre, especialment, i, per tant, pots tenir molta tranquil·litat.
Jo a vegades amb el Salomó ens esbatussem perquè ell és inquiet de natural i no, perquè això ho fem tot malament. Dic, no, Salomó, no, tranquil, que n'hem fet moltes de coses bé, i per tant hem d'estar tranquils. Ara, això no vol dir que ens anem a casa, al sofà i a veure-les venir, no. Les coses no es fan soles, aquesta és l'altra. I finalment tenim una altra qüestió que és una feina pendent, una feina que han fet totes les nacions del món i nosaltres encara no, que és el cens universal dels catalans. Nosaltres ens hem de censar, perquè si no ens censem, no som ningú. No, si vostès són espanyols. Què diu el seu carnet d'identitat? Ah, doncs no, jo no. Perdona.